volem deixar ben clar que per nosaltres el que importa són els compromisos concrets a la taula amb la direcció de l'empresa, i aquests compromisos del pla industrial no són només desitjos, declaracions de bones intencions o proclames per al 2012. Volem pla industrial per avui i, sens dubte, volem que l'empresa no presenti l'expedient de regulació d'ocupació que ha anunciat, perquè amb aquesta amenaça la negociació serà pràcticament impossible. Estem aquí perquè volem que sàpiguen tothom, els empresaris en primer lloc, els governs de Catalunya i de Madrid i la societat, que no estem disposats a perdre els llocs de treball, que no estem disposats a acabar amb la indústria i amb els serveis que depenen de la indústria. Que nosaltres no som els culpables d'aquesta crisi. Si els governs no prenen nota, si els empresaris continuen fent de les seves, els sindicats no ens aturarem. Els treballadors i les treballadores d'aquest país no ens aturarem. Perquè sense indústria no hi ha futur. Perquè sense indústria no hi ha serveis.